Bon dia. En aquest vídeo vaig a parlar d'un llibre molt important, que és la crònica de Ramon Muntaner, que és aquest, i que forma part de les 4 grans cròniques que van ser escrites entre el segle XII i el segle XIV, i aquest en concret va ser escrit al segle XIV. I bé, encara que les 4 cròniques parlen de la mateixa època, que és l'època de plenitud de la Catalunya medieval, la seva expansió, la crònica de Ramon Muntaner reuneix moltíssims fets històrics, moltíssims, i és la més extensa de totes. D'allò del que ens parla Ramon Muntaner en concret és un període de guerres, però no soles guerres territorials, sinó són guerres religioses, guerres entre cristians i musulmans. Segons es conta Ramon Muntaner en el llibre, els cristians volien fer fora els musulmans dels nostres territoris i al contrari, en aquell temps era molt important tindre el domini del Mediterrani i allò va fer que n'hi haguera conflictes però moltíssims. Si passem a parlar de l'autor, vull dir que Ramon Muntaner no va ser un home que va agarrar un paper i un llapis i va començar a escriure sobre coses que li interessaven, sinó que ell va viure allò del que escriu. Ell va ser contemporani dels reis. És a més, quan va ser xicotet va conèixer a Jaume I i a Pere el Gran perquè estaven albergats a la casa de son pare. És més, ell mateix va participar en la vida política, va participar en la conquesta de Menorca, va servir al rei Jaume III, va ser nombrat cavaller, va ser capità dels almoràvits, moltes coses. És a dir, que tot allò del que escriu és de la seva pròpia experiència. No és una cosa de la que s'ha informat i ha escrit. Es va informar un poc sobre Jaume I i Pere el Gran, però perquè era xicotet, però ja després tot és de la seva pròpia experiència. I va començar a escriure la crònica a l'edat de 65 anys, ja era major. I va començar a escriure-la perquè va somiar que un ancià li deia que ell havia de fer un llibre parlant de les meravelles que havien ocorrit. I clar, ell les havia viscut de primera mà. Aleshores va agafar un paper i va començar a escriure. I en un principi no s'anomenava Crònica Ramon Muntaner, ell va posar el llibre, i això de Crònica Ramon Muntaner és un nom posterior. També en un principi l'obra va ser escrita per la transmissió oral. És per això que l'autor utilitza un llenguatge col·loquial, emplea procediments joglarescos com el que us diré, emplea refranys. Són coses que són més del llenguatge oral que de l'escrit. I això ho feia perquè ell volia com apropar-se als oients, volia una comunicació més directa amb ells. És per això que jo pense que, a banda de ser un document històric molt valiós, que també ho és, té un destacadíssim valor literari i al cap i a la fi és la crònica més extensa que tenim. És una obra molt bona de la nostra literatura i a més Ramon Muntaner és un nom molt gran que cal conèixer. I jo recomano llegir-lo perquè crec que és una forma d'aculturitzar-te. A mi, personalment, no m'ha paregut avorrit, a més, m'ha paregut entretingut i està ben escrit. Jo parlo d'aquesta edició perquè aquesta edició la veritat és que està molt adaptada, està adaptada al valencià actual i per això m'ha agradat la lectura, no se m'ha fet pesat ni res d'això. I jo recomano llegir-lo si us agraden aquestes històries i si no, doncs per a informar-te. Adeu!